Segons les últimes dades publicades dijous pel grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya, el risc de rebrot al poble és molt alt, a un nivell de 279 punts, amb 12 positius els darrers 15 dies, el que significa que la velocitat de transmissió, la coneguda R, sobrepassava dijous l'1,6, que és quan l'epidèmia creix. El 25 de març, les dades mostren un risc molt alt de Covid als altres 3 municipis de la Mancomunitat. Vigues i Riells, Lliçà d'Amunt i Lliçà de Vall superen els 200 punts. També, segons les últimes dades, Santa Eulàlia suma 358 positius en poc més d'un any. Lliçà de Vall n'acumula 381, Lliçà d'Amunt 806 i Vigues i Riells 432. En total, gairebé 2.000 casos. Mentrestant, els ingressos per coronavirus als hospitals comarcals es mantenen pràcticament sense canvis. Dimecres, aquests centres atenien 70 malalts de Covid, 2 menys que una setmana abans. En la darrera actualització, a Granollers hi havia 38 pacients, 23 a Mollet i 9 a Sant Celoni. Pel que fa a defuncions, les morts relacionades s'han alentit, però no s'aturen. En els darrers 7 dies se n'han notificat 4, que s'eleven a 1.002. Pel que fa a la vacunació, les últimes dades indiquen que l'àrea bàsica de salut de la Vall d'Altenes, un 9,16% de la població ha rebut la primera dosi i un 4,23% ja ha rebut la segona.